És la primera vegada que la Clara entra a un dels seus articles a la Viquipèdia. Ho fa explicant la biografia d'un personatge femení del segle XI, l'Argenda d'Àger, de la qual no n'existeix informació online. Ni tan sols a Viquipèdia surt, no eren dones que estaven allà i prou, com sembla a les pel·lícules, als contes, que no feien res, esperaven el cavaller i prou. Poder no anaven a la guerra, però es cuidaven del patrimoni. A partir d'ara, les noves redactores contribueixen a nodrir de més continguts la gran enciclopèdia lliure, que a hores d'ara compta amb 500.000 d'articles publicats en llengua catalana. De tot aquest volum, només el 9% són escrits per dones, una tendència que es pretén millorar a través de l'iniciativa Viquidones. Amb aquest projecte el que volíem era crear un marc de formació, coformació, on els grups de dones, de redactores, poguessin fornir aquesta Viquipèdia per crear continguts no només fets per dones, sinó que també visualitzin aquelles dones que no són prou conegudes o no han estat prou reconegudes. Aquest projecte, desenvolupat des del Centre de Cultura de Dones Francesca Bonamaison, és un exemple de col·laboració dels molts que fa a Barcelona l'associació amical Wikimedia. Tant des de fons anys ja és tenir complicitat amb associacions o amb del món real, diguéssim, amb museus, amb organitzacions, amb universitats, amb centres com aquest, amb biblioteques, etc., anar a buscar el coneixement on es genera. A part de contingut escrit, l'associació incentiva a fer i publicar fotografies lliures de drets a través d'un concurs europeu. Aquesta imatge de Barcelona, per exemple, va ser la guanyadora de l'última edició. Que puc escriure el que vulgui i...